Hola, jo sóc l'Oriol i sóc un estudiant que ara estic acabant la carrera de Polítiques i ara ja porto més o menys vora un any aquí a l'entitat de So Racisme i jo vaig començar fent les pràctiques de la meva carrera al Servei d'Atenció i Denúncia per a Víctimes, que és bàsicament la pedra angular d'aquesta entitat. I doncs aquí ens reunim una vegada per setmana i tractem sempre casos nous i molt interessants. I bé, vaig estar aquí 3 mesos i després, com que hi ha aquí un gran equip i s'aprèn sempre coses noves, doncs al final vaig decidir quedar-me, no? I ara ja doncs porto ja vora un any aquí treballant i molt bé. Molt bé, jo em dic Roser, he estudiat Criminologia. Com ell vaig començar aquí per un període de pràctiques, vaig decidir fer aquest període de pràctiques amb una ONG perquè creia que era una manera molt més interessant per aprendre més sobre l'àmbit associatiu i a més amb un tema que desconeixia i en el qual tenia moltes ganes d'aprendre i m'he quedat com a voluntària, vinc els dijous a les reunions per intentar donar veu i aprendre i conèixer sobre una realitat que com a societat ens afecta i que molts cops no la visualitzem lo suficient. I ara portaré uns 5-6 mesos aquí i seguiré endavant perquè tinc moltes ganes de seguir col·laborant i formant part d'aquest equip.